la valoració és positiva, no? Perquè el Congrés ha anat bé, vull dir, han anat bé les discussions i sobretot hem pogut raonar, parlar i valorar la qüestió interna, però la qüestió interna no és la important és l'externa, no? Vull dir, allò que el partit pensa i creu, propostes concretes per a que la societat solucioni els seus problemes, no? I en aquest cas la societat valenciana, no? Perquè el Bloc Nacionalista Valencià és una força política que bàsicament i fonamentalment el que pretén és la construcció del valencianisme polític, és a dir, com afrontar el moment actual i el futur sense oblidar el passat i afrontar-lo en clau valenciana. Els valencians sols tenen un futur com a poble si som capaços d'organitzar-nos políticament i si som capaços de transmetre quines són les nostres realitats, quines són les nostres virtuts, quines són les nostres mancances i som capaços de viure com a tal i elaborar un projecte polític en clau pròpia, no? Si ho fem així, serem respectats políticament en l'Estat i en Europa i si no ho fem així, estic convençut que desapareixerem com a poble, no? Per tant, al Bloc s'agrupen els homes i dones que consideren que els valencians sols tindrem futur si ens organitzem políticament. Tota la resta de moviments de caràcter cívic, cultural i socials en general, jo crec que són positius, però el moviment definitori és el moviment polític. No hi ha cap realitat política al món que no hagi tingut el seu moviment polític que ho hagi fet una realitat, no? I el País Valencià necessita aquesta realitat, no? I per tant necessita d'una força política com el Bloc on puguen sumar-se persones de diferents sensibilitats socials però que tinguin clar la necessitat de construir la nació valenciana, de construir un país que tingui futur. Una realitat sí que ja era una realitat i continua sent una realitat superior perquè va creixent, va sumant més gent, no? Els mateixos recursos que altres opcions, no. Per què? Perquè no té els ús mediàtics ni compta amb els suports econòmics que compten altres forces polítiques, no? Sense anar més lluny, el mateix sistema electoral és un sistema que sempre ha penalitzat les minories justament per a que no tragueren el cap, no? Per a que fos molt difícil i complicat, no? I al País Valencià, si el Bloc no articula un tercer espai valencianista, el futur pinta que serà un futur molt de PP i PSOE, no? Un futur de dues forces polítiques, no? Sols l'existència d'un bloc fort i potent podrà trencar aquest bipartidisme al que sembla que podem estar abocats, no? Per tant, qualsevol persona que no vulgui que existeixi aquest bipartidisme i qualsevol persona que tingui una mínima sensibilitat valenciana sap que té una opció que el pot representar, que és el Bloc Nacionalista Valencià. A veure, en el Congrés, com passa moltes vegades, no? Els congressos serveixen per a, diguem-ne, per a agafar força, no? Vull per a buscar la unitat, per a enfortir-se, per a tancar files, però en tot cas la feina important és el postcongrés, és el que ve ara, no? I jo crec que la gent és il·lusionada per encarar una etapa que culminarà en el 2011, en aquestes noves eleccions, encara que abans hi haurà unes eleccions europees, però seran les eleccions del 2011 les que tenen que confirmar si hi ha hagut aquest creixement i si això ha sumat voluntats dins de la ciutat valenciana, no? I per tant s'obren unes expectatives que jo crec que són positives, però hi haurà que treballar-les, hi haurà que convèncer i sumar més gent, més homes i dones que vulguin apostar pel projecte. Les noves tecnologies són bàsiques i fonamentals, com ja s'ha demostrat, no? I jo crec que encara es demostrarà més, vull dir, el futur apunta que la cosa va per ahí, no? Vull dir, només hi ha que mirar la baixada en quant a la venda de la premsa impresa en paper, no? Vull dir, com a dada important, no? Vull dir, per tant, les noves tecnologies van ser fonamentals per al Bloc i per a tots aquells moviments que vulguin dir la seva i que no la poden dir amb tota la seva amplitud en els mitjans de comunicació tradicionals. Per tant, les noves tecnologies per al Bloc són fonamentals i jo diria més, per a tot el valencianisme és bàsic el poder utilitzar les noves tecnologies i fer un ús d'elles com cal, no? Vull dir, per tant, apostar per elles i jugar fort. El Congrés en general ha anat bé, el procés precongressual també, s'ha renovat molt la direcció, vull dir, per a mi és una nova etapa, perquè des del naixement d'aquest moviment, tant del Bloc Nacionalista Valencià com l'etapa anterior d'unitat del poble valencià, sempre he estat en la direcció i a partir d'ara no, i per tant s'obre una etapa i estic content perquè veig moltes cares noves, molta gent que evidentment fa 10 o 15 anys no hi era, no estava així perquè eren criatures de 5 anys i avui s'han incorporat i agafen responsabilitats, no? La qual cosa vol dir que hi ha una feina i hi ha continuïtat i hi ha futur.